Una vegada hi havia tres ossos que vivien en una caseta al mig del bosc. L'un era gros. L'altre era mitjà. I l'altre era petit. Tenien tres plats per a menjar les sopes. Un de petit, un de gros i un de mitjà. També tenien tres cadires. Una de petita, una de mitjana i una de grossa. I també tenien tres llits. Un de gros, un de mitjà i un de petit. Un dia havien fet sopes per dinar. Però eren molt calentes. I els tres ossos se'n van anar al bosc a esperar que refredessin. Potser que anem a passejar una estona. Sí, bona idea. Jo no el vull estonjar aquesta sopa tan calenta. Au, no xerreu tant i anem a passejar que refredin les sopes. És que és molt calenta. Anem al bosc, anem. Va, tireu. Collirem bolets. Maduixes. Ai, que ens sabem de cantar. Apa, anem-hi. Deixo això aquí ben endreçadet i ja tornarem. Mentre els ossos eren al bosc, la Rínxols d'Or va passar per davant de la casa i va dir... Oh! Ui! Oh, oh! Quina casa més maca! Ui, sí que és molt maca, sí! Ah, entraré. Va empènyer la porta ben a poc i va entrar a dins. Què serà això? Una cullera. La nena tenia molta gana i va tastar les sopes del plat gros, però... Ui! Eren massa calentes. Res. Després va tastar les sopes del plat mitjà. Si està més bona, si no crema... Oh! Eren massa fredes. No. Aquí. Llavors va tastar les del plat petit. Molt bé. I ara a menjar, s'ha dit. I estaven just al punt. Que bones! Sí, m'agraden! M'agraden! Les va trobar tan bones que se les va menjar totes. Sí, que són molt bones, sí! Me les acabaré totes! Després, la Rínxols d'Or es va asseure a la cadira grossa. I la va trobar massa dura. Ai, quina cadira més dura. A veure, aquella. Després es va asseure a la cadira mitjana. A veure si va bé. Ui, ho provarem. Sí, provem-ho. En retirem la cadira. A veure si va bé. Ai, no ho sé. No sé. Era massa tova. Sí, no va bé. No, en provarem una altra. Sí, allà en queda una altra. Tarara. Aquesta? Sí, aquesta anirà bé. Ja veureu com va bé. I llavors es va voler asseure a la cadira petita. Era just a la mida. Però el seient es va trencar. Oh, no! Què he fet? S'ha trencat la cadira! Ui, què veig allà dalt! Quan va veure els llits, els va voler provar. Ai,
Mira, mira, tres llits. Ah. Primer es va estirar el llit gros, però era massa dur. Ai, no, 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 no m'agrada aquest. Provaré l'altre, provaré l'altre. Després va provar el llit mitjà. Era massa tou. Ai, no, no, mira, potser aquest, potser aquest. Llavors es va estirar el llit petit. Sembla que anirà bé, sembla que anirà bé. A veure, oi, tant com va bé. El va trobar tan a la mida que s'hi va quedar ben adormida. Venim del nord, venim del sud, venim de tot allòc. Venim per les sopes. Sí, ens les menjarem totes. Ens menjarem les sopes. Algú ha tastat les meves sopes, va dir l'os gros. Sí, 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 totes, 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 totes. Oh, algú ha tastat les meves sopes, va dir l'os mitjà. Ah, i algú també ha tastat les meves sopes. I se les ha menjat totes, totes. Ui, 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 ui. Algú s'ha assegut a la meva cadira, va dir l'os gros. Algú s'ha assegut a la meva cadira, va dir l'os mitjà. Ai, però com pot ser? Com pot ser? No ho entenc. L'os petit va mirar la seva cadira i va dir... Oh, algú s'ha assegut a la meva cadira i l'ha ben espatllada. Algú s'ha estirat al meu llit, va dir l'os gros. Ui, quin desastre! Algú s'ha estirat al meu llit, va dir l'os mitjà. Sí, senyor, l'han ben remenat, no què penses? No sé pas què deu passar, aquí hi ha alguna cosa estrambòtica. L'os petit va mirar el seu llit i va dir... Oh, algú s'ha ficat al meu llit i encara hi és! Ai, però què fan aquests aquí? Qui sou? Què feu? La Rínxols d'or es va despertar i quan va veure els tres ossos va baixar del llit. Va obrir la finestra, va fer un salt i es va arrencar a córrer cap a casa seva. Ui, però què passa aquí? No ho entenc, aquesta noia. Ai, mira, mira, mira. Ai, ai, agafeu-la! I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.